Aquest cap de setmana, el litoral de Barcelona es converteix en la seu mundial de diversos esports. Podeu gaudir de competicions d'alt nivell i del joc dels millors esportistes del món. La ciutat forma part del circuit mundial de stand-up paddle, el referent en surf de rem al món. A més, hi haurà competicions amateurs i infantils i activitats d'iniciació en aquest esport. D'altra banda, més d'un centenar d'embarcacions de 22 països prendran part en el Mundial ORC de Vela i 16 seleccions s'han inscrit al Mundial de Tenis de Platja que se celebra a la Mar Vella. Però encara no deixem davant del mar perquè aquest dissabte té lloc l'edició número 30 de la Gran Trobada d'Havaneres cara al mar al Passeig de Joan de Borbó. Aquest any els grups Mar Endins, Ultramar, Pescadors de l'Escala i Peix Fregit oferiran un concert que anirà acompanyat del tradicional rom cremat. I seguim amb la música perquè les Corts celebren un cap de setmana dedicat als Beatles. Fa gairebé 50 anys d'aquell 3 de juliol en què el grup de Liverpool va actuar a la Monumental de Barcelona i l'associació Beatles Corts ho commemora amb una gran trobada musical al Parc de la Baderrida, activitats i exposicions. Per acabar, us recordem que aquest dissabte la ciutat demostra que està orgullosa de la seva diversitat amb el Pride Barcelona. Enguany, la desfilada aposta per combatre l'assetjament escolar que pateixen molts joves del col·lectiu LGTBI i convida els assistents a vestir una peça de roba de color lila. Durant tot el dia, l'Avinguda de la Reina Maria Cristina organitza activitats d'oci i de conscienciació. Barcelona comença l'estiu ben activa. Traceu un bon recorregut i gaudiu del cap de setmana.